Segons Solidaritat Catalana per la Independència, Catalunya podria ser una de les economies més sanejades d'Europa i sense cap dèficit públic. Per aconseguir-ho, caldria recuperar els 20.000 milions d'euros que entrega cada any el govern central. Així ho ha exposat aquest dilluns al vespre a la presentació dels pressupostos per l'estat propi, a càrrec del diputat i professor d'Economia Uriel Bertran i representants del partit a la comarca, Núria Coral i Joan Català. La vila del Vendrell, a l'espoli, el que li costa al Vendrell pertany a Espanya són 12 milions i mig d'euros a l'any. Aproximadament un 40% de tot allò que paguem, de l'IVA, de l'impost de carburants, de l'impost per l'alcohol i pel tabac, de tots els impostos que paguem, un 40% se'n va a Espanya i no torna. Solidaritat calcula que amb la recaptació a Catalunya del 100% dels impostos es podrien destinar cada any 5.258 milions més a educació, salut i benestar social. 4.800 milions extres serien per la reactivació econòmica, és a dir, infraestructura, recerca o lluita contra l'atur. Altres exemples de la gestió que proposa el partit independentista permetrien crear un fons propi de seguretat social i rebaixar l'impost de societats al 25%. D'altra banda, Solidaritat critica que el projecte actual de la Generalitat no afavoreix la recuperació econòmica. Els joves, que són els que ens haurien de treure del pou on anem caient, la seva única sortida que tenen és ser emigrants. Clar, tot això què fa? Que cada vegada tinguem menys capacitat de reacció davant d'aquest espoli. La presentació dels pressupostos de l'estat propi forma part de la campanya Espanya ens roba, que Solidaritat impulsa a tot Catalunya.